Nosaltres ens agrada dir que Barcelona és capital de l'esport, però si hi ha un esport en aquesta ciutat on realment té una presència a tot arreu, territorialitzada i que té un pes important, doncs és l'aigua, que dieu vosaltres, la natació, que és realment l'esport, jo diria, barceloní que està pel nostre territori, és l'aigua. Vosaltres hi sou molt presents i us ho volem agrair. 2013 es una aventura impresionante. Nosotros ponemos a disposición, y lo representan esos 13 embajadores, que podían ser muchos más, pero son representativos suficientemente de todas las disciplinas, os los ponemos a vuestra disposición. Porque lo que queremos es vender el mejor deporte, queremos vender la mejor natación, y no me cabe la menor duda, y ese es nuestro compromiso, la mejor ciudad deportiva del mundo, el mejor país deportivo del mundo y el mejor estado, que és l'Estat espanyol en lo que és el deporte. Avui presentarem els ambaixadors de Barcelona 2013, 13 esportistes que han estat i encara són una referència d'aquest esport al nostre país i també a la resta del món. Són Dani Ballart, Lourdes Becerra, Julia Cruz, també tenim el Manel Estiarte. En Manel no ha pogut acompanyar-nos avui, però ha manifestat la seva satisfacció per ser un dels ambaixadors de Barcelona 2013. Ara us presentaré el Pedro García, en Toto. També tenim com a ambaixador el Sergi López. El Sergi tampoc ens ha pogut acompanyar, però ens ha expressat també l'orgull que sent per poder ser un dels 13 ambaixadors del Campionat del Món de Barcelona. També tenim el David Meca, tampoc ens ha pogut acompanyar perquè està a Madrid gravant un programa, però també ens ha manifestat la seva gratitud. També tenim l'Anna Pardo. Maria Peláez. També tenim com a ambaixador l'Ivan Pérez. L'Ivan no ens podrà acompanyar en aquesta ocasió perquè dels 13 ambaixadors ell encara està en actiu i es troba concentrat amb la selecció preparant els Jocs Olímpics de Londres. Presentaré a la Irina Rodríguez. També tenim el Chiqui Sanz. I l'última, Nina Givaneskaya. La situació de crisi econòmica i social en Segòvia ens fa les coses molt difícils i jo crec que vosaltres, ambaixadors, sou un exemple del que s'ha de fer davant d'una situació difícil. És posar esforç, il·lusió, ganes.